Hola, molt bona tarda. El preu del lloguer a Terrassa continua baixant. Segons el portal immobiliari idealista.com, la mitjana que es paga per metre quadrat a Terrassa és de 6,8 euros, una xifra que és una de les més baixes de la província de Barcelona. Els ampliem de seguida aquestes dades, abans altres titulars d'avui dilluns. L'Assemblea General Anual d'Amnistia Internacional a Catalunya ha tingut lloc aquest dissabte a Terrassa. Actualment estan treballant en el cas d'una activista iraniana d'origen kurd condemnada a mort. L'Egara ha tancat la lliga regular golejant per 5-1 el Club Deportiu Terrassa, que ja ha perdut la categoria. L'Atlètic ha tancat la fase regular amb derrota després de caure per 3-2 a Canàries contra el Taburiente. Un tramvia anomenat de Sitges ha estat la guanyadora del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. L'espectacle s'ha endut el guardó al millor grup, direcció, so i muntatge musical i a la millor il·luminació. Llogar un pis a Terrassa és cada vegada més barat. Segons el portal immobiliari idealista.com, la mitjana que es paga per metre quadrat a la ciutat és de 6,8 euros. És a dir, que per un pis de 100 metres quadrats es pagarien uns 680 euros. A la resta de Catalunya també han baixat els preus del lloguer. El preu del lloguer a Terrassa continua baixant. Segons el portal immobiliari idealista.com, la mitjana que es paga per metre quadrat a Terrassa és de 6,8 euros. Suposa una baixada del 2,5% respecte a les dades de desembre i si ho comparem amb el primer trimestre del 2012, la baixada és del 8,2%. Al març del 2012, el metre quadrat a Terrassa es pagava de mitjana a 7,2 euros. Terrassa és un dels municipis de la província de Barcelona amb el lloguer més baix. Per sota, només té Vilafranca, Igualada i Manresa. El lloguer més car es paga a Barcelona Capital i a Sant Cugat, que doblen el preu de les ciutats més assequibles. L'evolució a Terrassa segueix la tònica majoritària a Catalunya. Dels municipis grans, el lloguer aquest trimestre només ha pujat a Gavà i a Cerdanyola. En canvi, on més ha baixat és a Sant Cugat, Sabadell i Granollers. Al llarg de l'any, l'evolució de preus ha estat negativa, sobretot a Igualada, Mataró i Sabadell. Aquest dissabte, Amnistia Internacional Catalunya ha celebrat la seva Assemblea General Anual a Terrassa. Durant la reunió s'ha analitzat la feina feta el 2012 i s'han escollit els temes que es treballaran aquest any. Les seves accions lluiten pels drets humans i en moltes ocasions han aconseguit aturar penes de mort. L'any 2012 es van executar 682 penes de mort al món, algunes d'elles en països que portaven temps sense aplicar aquesta condemna. Amnistia Internacional lluita per abolir algunes d'aquestes penes, així com per fomentar els drets humans. Les accions que s'adopten des d'Amnistia Internacional a Catalunya són escollides per tots els socis en l'Assemblea General Anual, que ha tingut lloc aquest dissabte al Centre Cívic Avalí Estranger de Terrassa. Avui el que fem és rendir comptes de tot el que s'ha fet el 2012 i també els socis decideixen quins són els temes que volen tractar durant l'any 2013, totes les campanyes d'Amnistia Internacional. Això sempre es fa en el marc de les decisions que s'han pres a nivell internacional des d'Amnistia, però dins de l'ampli ventall d'opcions que tenim, aquí els socis catalans decideixen si volen que treballem sobre forces de seguretat, si volen que treballem sobre habitatge, si volen treballar sobre tema d'armes, de menors. Per tant, és un espai de presa de decisions. En l'assemblea de dissabte s'ha ratificat el càrrec de la presidenta Maria Canyades per als propers dos anys. La resta de membres del comitè executiu renovaran els càrrecs l'any vinent. Amnistia Internacional Catalunya s'organitza en grups locals com el de Terrassa, on hi ha uns 400 socis i 6 activistes que es reuneixen els dijous de 5:45 a les 8 del vespre al local dels Minyons per decidir les seves campanyes. Actualment estan treballant en el cas de Zeynab Halalian, una activista iraniana d'origen kurd condemnada a mort. Hem estat fent accions al carrer, recollint firmes, fent pressió, i entre nosaltres, bàsicament, i altres associacions, organitzacions que també han defensat, doncs hem aconseguit que no l'executessin. El que passa que ara està en unes condicions a la presó bastant llestimoses, no? Bastant precàries, a part que és una noia bastant lluitadora i ha fet vagues de fam i està en unes condicions de salut molt dolentes. I ara el que estem, com a cas, estem fent recollint firmes, enviant cartes. Des de l'any passat també treballen en un projecte pedagògic amb l'Institut Cavall Bernat. El PSC organitza cada divendres la proposta Fem un cafè. Cada setmana un regidor de l'Ajuntament visita un centre cívic o casal de barri i explica als ciutadans la feina que està fent. Aquest divendres ha estat el torn de Josefina Soler, regidora de Salut i Promoció de la Gent Gran.
Més de 50 persones han participat aquest divendres al Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany en el cicle de xerrades Fem un Cafè, que l'agrupació local del PSC organitza amb els seus regidors de l'Ajuntament. Aquest cop ha estat el torn de la regidora de Salut i Promoció de la Gent Gran que ha explicat els programes de competència municipal en matèria de salut, com ara Salut i Escola, que difon des dels serveis municipals hàbits saludables entre els joves. La regidora, que ha comptat amb el suport d'altres companys del consistori, ha tractat aspectes relacionats amb l'actual situació econòmica, un dels temes que més preocupen els ciutadans. Nosaltres ja des del Consell de Districte hem tingut una comissió social en la que hem treballat precisament situacions, de necessitats de gent a l'atur, de temes d'aliments, i hem treballat diferents aspectes. Ara també tenim una comissió de crisis, que avui en tornaré a parlar, amb algun projecte que volem plantejar per poder portar en el districte. I per mi és molt important parlar-ho avui amb les entitats per veure què en pensen ells i com podem fer alguna cosa perquè la situació sigui millorable. Fem un Cafè és una proposta del PSC que porta cada setmana un regidor a reunir-se amb la ciutadania i apropar-se a la realitat diària dels ciutadans. Pel pròxim divendres, la regidora de Participació i Ciutadania, Lluïsa Melgares, serà al casal de Montserrat, Torressana i Vilardell. El Partit Popular de Terrassa ha reelegit els seus actuals dirigents. L'actual portaveu, Gabriel Turmo, i el secretari general, Àlex Rodríguez, continuaran en els seus càrrecs. Així ho han decidit aquest divendres en assemblea. L'agrupació local del Partit Popular reelegeix com a president a l'actual portaveu del grup municipal, Gabriel Turmo. El també regidor, Àlex Rodríguez, és escollit secretari general. Tots dos encapçalaven l'única candidatura presentada a la renovació de la direcció del Partit Popular a Terrassa. Com a vocals han estat escollits Antonio Enrique Pereira, Joan Descalzi, Eva Magdaleno, Sergi Ariño i Fernando José Gracia. Tots ells continuaran treballant per implantar el Partit Popular en el territori. El que pretenem des del moment que ens hem presentat amb la candidatura local, amb el nostre programa electoral, és resoldre les problemàtiques de la ciutat amb les propostes que vam formular en el seu moment, i en aquest sentit la línia de treball és acostar-nos molt més al territori, a tenir contacte directe tant amb entitats, associacions, a ciutadans, per conèixer les seves demandes, a part d'aquelles que puguin ser les nostres propostes. Aquesta és la segona vegada que Gabriel Turmo es presenta a la direcció local i la segona que ha estat escollit. Si bé aquestes eleccions s'emmarquen dins la renovació dels òrgans del partit a nivell nacional, provincial, comarcal i local, ara fa 2 anys Gabriel Turmo va substituir Francesc Xavier Ballbé, que va abandonar per motius personals el partit i tots els càrrecs que ostentava. L'assemblea local per renovar la Junta del Partit Popular s'ha celebrat aquest divendres a la tarda a la seu de l'agrupació. Esmorzar solidari per l'autisme al Parc de Vallparadís ha estat aquest dissabte al matí. L'ha organitzat l'associació Té Acció, un grup de pares i professionals que treballen amb nens i adults amb autisme. Durant la trobada també ha estat present l'associació La Oca, que també treballa i es dedica a la inserció laboral de persones amb discapacitats. Les associacions amb poca trajectòria ho tenen difícil per donar-se a conèixer i poder dur a terme els seus projectes. Aquest és el cas de Té Acció, una organització de pares i professionals que treballen amb persones amb autisme. Aquest diumenge han organitzat un esmorzar solidari amb l'autisme a les Hortes dels Frares del Parc de Vallparadís, activitat que se suma a les xerrades de sensibilització i formació que fan habitualment. L'objectiu principal d'aquesta activitat és sobretot donar a conèixer l'associació. Som una associació petita que han començat a treballar el 2011 i ara que estem una mica ja més consolidats, doncs volem entrar dintre de Terrassa, que ens coneguin, que sàpiguen qui som i aconseguir una miqueta d'ajuda per portar projectes endavant. Per recaptar fons per a l'entitat, han organitzat una tómbola i han muntat una parada de Frankfurt solidaris amb la col·laboració d'alguns comerços. A més, també s'han instal·lat jocs infantils, diversos tallers per fer magdalenes o tatuatges i un pallasso i una orquestra han acabat d'animar les famílies. En aquesta festa s'hi ha afegit l'associació a favor dels discapacitats, la OCA, que ha muntat una carpa per informar de la seva tasca. El col·lectiu de nens, de nois i noies, que surten dels col·legis d'educació especial i que no tenen lloc per anar a treballar, no? Perquè surten amb l'evo laboral de treball amb suport. Llavors, abans de que es quedin a casa, doncs, hem preferit ajuntar-nos i mirar de tirar aquesta associació endavant, que els nois i noies puguin treballar amb roba de segona mà que ens donguin, que portin la gent,
reciclant-la, posant-la en condicions i que la puguin vendre. El bon temps ha acompanyat la festa i ha afavorit que molta gent s'hi passegés. L'alcalde de Terrassa també ha visitat els estands de les dues associacions. Una trentena de persones han donat sang aquest dissabte al matí. S'han animat gràcies a l'acte organitzat pel grup Rotarac Vallès, una associació de joves apadrinada pel Rotary Club de Terrassa. El Banc de Sang s'ha obert excepcionalment i han valorat molt positivament aquesta iniciativa, ja que la xifra de donacions cada vegada és més fluixa. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa ha obert aquest dissabte de forma excepcional amb motiu de la marató que ha organitzat el grup Rotarac Vallès. Aquesta organització de joves apadrinada pel Rotary de Terrassa compta amb una vintena de persones que es dediquen a fer projectes socials i serveis a la comunitat. Dissabte, de 10 del matí a 2 del migdia, han instal·lat una carpa al passeig Comte de Gara per informar sobre la donació de sang i captar gent perquè entrés a la mútua de Terrassa. Dins de Rotary i de Rotarac fem projectes socials i pensàvem que era important també la sensibilització a la donació de sang i desmitificar una mica el tema d'anar a donar sang com a cosa molt especial, no? Llavors, el tema era fer activitats paral·leles. A Barcelona doncs, es preparen que els nens puguin jugar i posar pintures i així. I aquí el que vam fer va ser doncs, organitzar un concurs de dibuix infantil. En total, una trentena de persones han passat per les instal·lacions de la mútua per donar sang, una xifra prou alta tenint en compte el dia de la setmana. Des del Banc de Sang asseguren que tenen donants per sota de les seves necessitats i que iniciatives com aquesta ajuden a incrementar les seves reserves. Donar sang no implica cap malestar ni inconvenient per la salut. El Banc de Sang està obert cada dia de 8 a 8 i ofereix tiquet d'autobús o aparcament gratuït. El grup Rotarac Vallès, que ha coordinat la marató, té en marxa altres iniciatives com el projecte Tona a Viladecavalls, en què s'ha instal·lat una caixa permanent al supermercat Condis per recollir aliments per Càritas. El bar Caixo ha organitzat una recollida d'aliments. La iniciativa s'ha fet en col·laboració amb la Creu Roja de Terrassa. Aquest dissabte, el local, ubicat a l'Avinguda 22 de juliol, ha recollit 250 quilos de productes i ho ha fet en només 8 hores. Sobretot s'ha aconseguit arròs, llet, pasta o farina. Uns aliments que s'han entregat al Rebost Solidari de Terrassa. Com a premi, totes aquelles persones que han participat han rebut una beguda i un tall de pizza, una de les especialitats del local. Comencem els esports amb hoquei. Els darrers partits no han canviat gens les previsions que hi havia pels enfrontaments del play-off entre els quatre primers classificats. La Gara ha guanyat per 5-1 al Club Deportiu Terrassa i l'Atlètic ha perdut a Canàries per 3-2. L'última jornada de la fase regular a la divisió d'honor masculina d'hoquei no ha comportat canvis entre els quatre primers. Així doncs, els dos equips terrassencs tindran el factor camp en contra en els play-off que comencen diumenge. El Polo primer visitarà l'Atlètic, mentre que el Club de Campo segon farà el mateix contra l'Egara. Els del Pla de Bonaire han tancat la lliga regular golejant per 5-1 el ja descendit Club Deportiu Terrassa. Un resultat, però, enganyós, ja que els de Ramon Rius no han sentenciat fins al segon temps. De fet, en la primera part, els dos porters, Cesc Mata i Albert Pineda, han evitat amb les seves aturades que el marcador es mogués. Als 5 minuts de la represa saltava la sorpresa quan els de Marc Barrachina s'han avançat mitjançant un penal corner ben executat per Joan Elias. Guillem Fustagueres, però, empataria tot seguit. L'Egara ha capgirat el marcador amb un gol molt protestat per la banqueta visitant al considerar que la centrada cap a Eduard Bosch havia estat aixecada dins l'àrea. A més, Oriol Bach ha estat amonestat i el seu equip s'ha quedat amb 10 durant uns minuts. A partir d'aquí han arribat 3 gols més dels ratllats. Javi García, aprofitant un refús en un penal, ha fet el tercer. Arbós, al contraatac, ha fet pujar el 4-1. El cinquè i definitiu, en el darrer minut, ha estat obra de Claudi, que era a boca de gol. Toca pensar en el play-off per a uns i en la pròxima temporada per als altres. Anímicament estem molt bé, la veritat és que penso que l'equip ha anat de menys a més i la mostra està doncs, que hem aconseguit dues victòries contra el Club de Campo i el Polo, que possiblement les necessitaven i de fet ens ha anat força bé. Sí, la veritat és que en teoria el factor camp, i perdona que rigui, no? En teoria és un avantatge, no? Però precisament en el nostre cas aquest any hem vist que amb els tres equips grans aquí a casa hem perdut. Home, després de la tensió jo crec que ens hem alliberat una mica, perquè ha sigut un any molt dur per tots i a nivell mental, i ja no tant físic sinó mental,
Nadal ha sigut un desgast important per tots, sobretot pels nanos, no? Ativar, d'anar sempre en pressió. Avui hem vingut a disfrutar, a jugar a hockey, que és el que ens agrada, perquè en definitiva és, no?, l'essència perquè comencen a jugar. Per la seva banda, l'Atlètic ha tancat la fase regular amb derrota després de caure per 3-2 a Canàries contra el Taburiente. A la divisió d'honor femenina no tindrem representants agarens al play-off. De fet, en aquesta última jornada, derrota per als tres equips de casa. L'Atlètic al camp del San Pablo, l'Agara al del Club de Campo i el Club Deportiu Terrassa al de l'Alcalà. I no deixem l'àmbit de l'hoquei perquè divendres a la tarda l'alcalde Jordi Ballart va oferir una recepció als equips d'hoquei de la ciutat. A la trobada en la que hi van participar el regidor d'Esports, Alfredo Vega, també hi va assistir el president d'hoquei de Terrassa, Martí Colomer. Recordem que tant Agara, Atlètic com Club Deportiu Terrassa integren aquesta associació que busca unir esforços pel bé de l'hoquei local. Durant l'acte, que formava part de la ronda de trobades que Ballart està fent amb entitats i institucions de la ciutat, l'alcalde va conèixer els projectes de l'associació. I en futbol, empat immerescut del Terrassa en aquesta darrera jornada de Lliga. Els agarens no han passat de l'empat a 0 davant la Muntanyesa. Un resultat que els allunya cada cop més del quart lloc necessari per disputar el play-off. La sort no ha acompanyat a Miqui Carrillo i els seus jugadors en el seu retorn de Nou Barris. El Terrassa no ha passat de l'empat a 0 davant la Muntanyesa, cau fins a la sisena posició i veu com al quart lloc, l'últim que dona l'opció a disputar el play-off d'ascens, s'allunya. Ara els agarencs es troben a 6 punts perquè el Manlleu va donar la sorpresa de la jornada en derrotar a domicili l'Europa. A més, el Figueres ha avançat als de Carrillo en la classificació. És un empat, però, que el Terrassa no mereixia. La primera part ha estat de domini altern, però les millors ocasions les ha tingut el conjunt agarenc. Tato Burgada, el porter local, ha estat providencial perquè el marcador no es mogués. Primer desviant a córner un xut de Pugui. De fet, el davanter n'ha tingut un altre, però Burgada ha tret una mà miraculosa evitant el 0-1. I posteriorment ha sortit victoriós en el seu duel personal amb Carles Montoro. En el segon temps, el Terrassa ha continuat arribant en perill, però el porter de la Muntanyesa era un mur infranquejable. N'ha estat testimoni Sergio Montero. Les millors ocasions locals han arribat en rematades de Nils des de fora l'àrea i de Miralles, que ha sortit ajustada al pal. Pugui, en una vedada defensiva local, ha tingut una nova ocasió. Però allà hi era Burgada, tot un mal son per la davantera del Terrassa. Bueno, ocasions de gol de l'últim jugador, jo penso que han tingut 4 o 5 molt, molt clares, Tato ha fet un gran partit, l'ha separat, i sí, però mal, la mala és que fos un partit de gols, no 0-0, però bueno, el futbol a vegades no entra la pilota i ens han de conformar amb aquest punt, que ja està, i hem de seguir. Queden 6 jornades, 18 punts en joc, i no està tot perdut per al Terrassa. Diumenge no queda un altre que guanyar el Vic a l'Olímpic. I en waterpolo, el Club Natació Terrassa tindrà el Mediterrani com a rival en els quarts de final del play-off. El primer partit de l'eliminatòria serà aquest dissabte a la piscina Josep Vallès, al barceloní barri de Sants. El Club Natació Terrassa tindrà el Mediterrani com a rival en els quarts de final del play-off pel títol a la divisió d'honor masculina de waterpolo. Els de Dani Nart han derrotat per 13-5 al Navarra en l'última jornada de la fase regular, un triomf que deixa els agarencs tal com estaven, en tercera posició. En canvi, el conjunt del barri de Sants, que ha superat per 8-6 el Club Natació Barcelona, ha aprofitat les derrotes dels navarresos i del Mataró davant del Canoe per pujar de la vuitena fins a la sisena posició. El primer partit de l'eliminatòria, el millor de 3, serà aquest dissabte a la piscina Josep Vallès. El Natació ha ofert una molt bona imatge en aquest darrer compromís de la fase regular, tot i visitar l'àrea olímpica, un dels equips més incòmodes de la Lliga. La igualtat ha estat la tònica durant els dos primers quarts, tot i que els agarencs sempre han manat en el marcador. El descans arribava amb un favorable 5-3. Ha estat a la represa amb un parcial de 6-0 en el tercer quart, quan els de Nart han acabat sentenciant. Aquesta setmana toca preparar el primer partit del play-off davant del Mediterrani. El balanç d'aquesta temporada a la Lliga és d'una victòria per a cada equip. Curiosament, el triomf ha estat a domicili i això fa que l'eliminatòria es presenti molt oberta. No deixem el waterpolo perquè hores després de posar-se al punt i final a la Lliga regular, alguns d'aquests jugadors van tornar a saltar a l'aigua. Va ser durant la celebració del 14è Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona, que van enfrontar diumenge a la selecció catalana absoluta contra la del Brasil. El combinat de Quim Colet amb els agarencs Òscar Aguilar
i Ricard Alarcón, formant part de l'equip, no va tenir problemes per desfer-se per 8-3 de la selecció brasilera. Un parcial de 6-0 de sortida va ser clau en la victòria catalana. Amb aquest triomf, Catalunya perllonga la seva excel·lent trajectòria en els enfrontaments amistosos. El balanç és de 5 victòries i tan sols una derrota, l'encaixada el 2007 davant Montenegro. La cultura s'ha tornat a reunir tots els grups culturals al Parc de Sant Jordi. Aquesta cita ineludible de la cultura popular de la ciutat ha reunit gegants, bastoners, dansaires, castellers, músics i diables. A més d'actuacions i tallers, també s'ha fet un dinar de germanor. El Dia Terrassenc de la Cultura és, sens dubte, el dia que es celebra la Culturassa, una festa organitzada per la Coordinadora de Grups de Cultura Popular i Tradicional Catalana. Al Parc de Sant Jordi s'hi reuneixen gegants, bastoners, dansaires, castellers, músics i diables per fer les seves actuacions i tallers on hi pot participar el públic. Aquest cap de setmana ha tingut lloc la tercera edició de la Culturassa, amb l'objectiu que els ciutadans puguin conèixer el treball de totes les entitats i els assajos que hi ha al darrere. Primer, doncs, per mostrar una mica la feina als ciutadans de fora de la ciutat i després per interrelacionar molt més entre els grups que ja formem part de la coordinadora, doncs tenir una relació més directa, més de prop, i intentar si d'aquí doncs poden sortir actuacions conjuntes, doncs per fer coses a nivell conjunt als diferents grups. I bàsicament també mostrar doncs la feina que fem durant tot l'any. Dissabte, d'11 a 8:45 del vespre, ha estat el dia central de la festa, amb un dinar de germanor on s'ha pogut menjar fideuà per 7 euros i on han actuat les dues colles castelleres de la ciutat. També hi han participat diverses colles de diables, el grup de sardanes Amunt i Crits amb la copla principal, els geganters, l'esbar dansaire del Vallès, la colla del Bitxo, la papallona, els bastoners i els ministrils. Diumenge a les 5 de la tarda hi ha hagut una sessió de ball en parella a la mateixa era de la Masia Freixa on ha tingut lloc la resta de la festa que ha posat fi a la celebració. Sorpresos, però molt agraïts. Així han rebut els membres del Centre Cultural i Recreatiu de Pineda de Mar el primer premi de Ciutat de Terrassa de Teatre. L'han guanyat amb l'obra Un tramvia anomenat Desig, un clàssic de Tennessee Williams, que també s'han portat premis a la millor direcció i interpretació. L'obra de teatre Un tramvia anomenat Desig, interpretada pel Centre Cultural i Recreatiu de Pineda de Mar, ha estat la gran guanyadora dels Premis Ciutat de Terrassa de Teatre. L'adaptació de l'obra de Tennessee Williams en un espectacle conjunt de so, llum, vestuari i interpretació s'ha endut el premi al millor grup, a la millor direcció, al millor so i muntatge musical i a la millor il·luminació. A més, també ha aconseguit una segona posició per a la millor actriu, el millor actor i la millor actriu de repartiment. Ha sigut una sorpresa molt agradable, no? El fet, jo crec que la valoració és aquell esforç que vas fer, aquella feina que vam fer, que ja sabíem que l'havíem fet bé i que ens havia respost el públic de casa, doncs ara també és constatar, i a més que t'ho premiïn, doncs la feina jo crec que és la cirereta del pastís, no? Del final del pastís. Els amateurs tenim això, és a dir, tenim les claus del públic i si a més doncs ens reconeixen la feina, doncs millor que millor. La veritat és que estem molt, molt, molt contents d'haver tingut els premis que ens han donat. Aquesta ha estat la 39a edició dels Premis Ciutat de Terrassa, atorgats pel Casal de Sant Pere. El guardó més important és el del millor grup, valorat en 400 euros per un tramvia anomenat Desig. En segona posició ha quedat el Cafè de la Marina, que s'ha endut 300 euros, i en tercer lloc ER Actrius, que ha guanyat 200 euros. Aquesta última obra també s'ha endut força guardons, com el Premi a la Votació Popular, a la millor actriu i a la millor actriu de repartiment. El Premi a la millor escenografia i creativitat l'ha guanyat l'obra Cancún, a la millor caracterització, vestuari i maquillatge, el Llibertí. El Premi Jurat Juvenil ha estat per Su Dia de Suerte. Carles Lucas ha estat el millor actor per l'obra Una ciutat brillant i Moisés de las Heras el millor actor de repartiment per El Precio. Totes les obres del concurs han estat representades a la Sala Crespi entre el 13 de gener i el 24 de març i hi han participat grups de tot Catalunya i algun de la resta de l'Estat. L'entrega de premis ha estat teatralitzada pel grup terrassenc Collonaco. Doncs amb aquesta notícia hem arribat al final de l'informatiu tarda. Tenen més informació al terrassadigital.cat, a les xarxes socials i a la ràdio municipal. Gràcies per la seva atenció, per seguir-nos un dia més. Ens tornem a veure demà. Que vagi molt bé.